Sabadell, intel·lectual, candeler el ciutadà del món. I a l'estiu pots sucar els ous a l'aigua fresca de les teves fonts. Què passa el dia després de la revolució? Serva la terra per a l'indústria i els hereus dels fabricants se la pelen amb les dues mans. Com es concreta un programa revolucionari? Hi va haver a Cuba dictadura del proletariado? Avui ens enganxeu amb les mans a la massa de l'estat cubà. Bé, Isarn, què et sembla? Ja van fer la revolució, ara estem entrant dins de la part de l'estat cubà, a veure si tindrà un lloc una mica més de crítica al comunisme en aquest programa, o seguirà tan intransigent com sempre. Jo estic molt content. Ja ho saps que de crítica al comunisme no n'hi ha. Aquí el que hi ha són no suficients comunistes. És el moment de parlar de fins a quin punt va ser comunista o no Cuba. Però crítica al comunisme, Joel? Crítica al comunisme? Has vist que estava plantejant a veure si hi havia hagut dictadura del proletariat? Home, però això no cal dubtar-ho. Això ja veurem en quins termes ho enfoquem, però no cal dubtar-ho. Bé, deixa'm que presenti una mica avui les mans a la massa. Heu vist que tenim aquí una taula plena de coses cubanes, però primer reivindiquem, com en els últims programes, que des de Contrabanda estem portant en favor de la llibertat d'expressió dels mitjans lliures i comunitaris una reivindicació respecte a la possibilitat o no que tenim d'emetre a FM, a la freqüència radiofònica, perquè l'Ajuntament de Barcelona ens ha tallat, acusant-nos com si fóssim ràdios pirates, ens ha tallat el punt d'emissió, el centre emissor que teníem, i ara estem intentant trobar-ne un altre. I tot això, avui, més que en cap altre dia, va lligat amb la llibertat d'expressió, perquè ens trobem en el context de l'empresonament de Pablo Hasél, el raper de casa nostra, de Lleida, i bé, nosaltres estem totalment a favor del suport que està rebent. De fet, d'aquí una hora i mitja ens trobarem tots a plaça Universitat, i bé, en contra dels gossos que defensen l'estat al que ens enfrontem. A tot això, després d'aquest punt a favor de la llibertat d'expressió, doncs nosaltres anem a fer el que ens proposem fer amb aquests programes, que és apuntar un estudi de la realitat material i de la lluita de classes a nivell internacional, en aquest cas a Cuba. Esperem que justament ara que els carrers estan començant una altra vegada a funcionar, que la gent comença a protestar, doncs també tingui més interès altres episodis històrics on la gent també ho ha fet, no? I en aquest sentit, com estava dient abans, vam fer l'anterior programa, la Revolució, i avui ens trobem a casa de l'Isarn rodejats per un munt de llibres, de tot, o sigui, de còmics, de revistes, d'altres llibres que no són exactament de Cuba, però entenc que quan vas a Cuba te'ls vas emportar d'allà, no? Home, aquí tenim Fundamentos del Comunismo Científico de Afanasiev, que és el manual que es feia servir a la Unió Soviètica i per tant també es va fer servir a Cuba, manual de filosofia comunista. Després tinc aquí un parell d'edicions cubanes de Federico Engels, increïble que els noms se tradueixin. Tenim l'origen de la família, la propietat privada i l'estat. I per aquí del socialisme utòpico al socialisme científico. Aquest és un dels llibres més durs que s'han escrit. Que aquest et fa una mica de mal, no? Aquest és el que em fa més mal, aquesta acusació que feia Engels. Bé, tot això t'ho vas treure de Cuba i justament avui el que hem de parlar és l'estat cubà. Portar una primera cançó abans de començar el tema per poder fer una mica cronològicament. Evidentment, tocar tants anys d'estat cubà sempre és complicat, però bé, intentarem fer aquesta pinzellada al llarg del temps. En la meva opinió, parant-nos allí on hi ha mesures materials que es poden analitzar, més que qüestions així més generals o d'altres, sinó què va passar, quines eren les mesures un cop es va fer la revolució, etc. No? I vaig a posar aquesta cançó que està relacionada amb... Tremendo libro! Fidel
La gent que ho estigui escoltant per la ràdio o per podcast, realment és un còmic Fidel el Rebelde. Mare meva. Un còmic, novel·la gràfica increïble. Novel·la gràfica de Fidel. Hòstia, després me la miraré a veure què tal això. Aquesta cançó es diu A la hora que me llamen voy i té a veure amb aquests moments posteriors a la revolució on representa que el poble podia ser cridat sempre en armes per haver de defensar-se, no? contra els contrarrevolucionaris. A part deixa'm dir que Cuba és un molt bon moment perquè molta gent que té consignes anarquistes com la d'Emma Goldman de no és mi revolució si no puedo bailar, doncs aquesta sí que és la teva revolució, saps? Perquè es pot ballar tot a Cuba. A la hora que me llamen voy, de Cándido Fabrer. A la hora que me llamen voy. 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 Siempre que me llaman llego, listo para la parranda. Siempre que me llaman llego, listo para la parranda. Lo mío es cantar al pueblo, porque es el pueblo el que manda. Lo mío es cantar al pueblo, porque es el pueblo el que manda. A la hora que me llamen voy. A la hora que me llamen voy. Si tú me pides que cante y aquel me pide que baile. Si tú me pides que cante y aquel me pide que baile. Como yo soy elegante, tiro un pasillito al aire. Como yo soy elegante, tiro un pasillito al aire. A la hora que me llamen voy. A la hora que me llamen voy. Viva la felicidad, que no pare la alegría. Viva la felicidad, que no pare la alegría. Si en honor a la verdad, cantar es la vida mía. Si en honor a la verdad, cantar es la vida mía. En una fiesta de 15, una boda, un cumpleaños, allí yo estaré presente y eso a mí no me hace daño. Bé, Joel, explica'ns. Hòstia, aquest és dels millors temes, m'agrada el ritme d'aquest, Un tot i que temaco. la interpel·lació està sempre preparat, molt comunista. Bé, quan hi ha aquesta victòria de la revolució, estem parlant de l'any 59, resulta que hi ha uns pilars essencials sobre els que se suposa que la revolució ha d'agafar-se, no? Les declaracions que ja venien d'aquests manifestos de Sierra Maestra i tal, tenien a veure, un, amb la pàtria lliure i soberana, dos, amb una república democràtica, després amb l'economia independent i per últim amb generar una espècie de cultura pròpia i tot això que vam estar parlant també els anteriors programes. Què van fer? Vale? Vaig a fer una mica un relat del que es va fer aquests primers anys, que podríem dir que són aquests anys immediatament posteriors a la revolució, 2-3 anys. No? El primer que van fer, evidentment, va ser crear una comissió depuradora. És a dir, estem parlant de judicis revolucionaris contra aquesta oposició contra la que havien lluitat i havien guanyat, no?, al final. Dictadura del proletariat! Resulta que aquesta comissió depuradora va fer realment bastanta feina. O sigui, tota aquesta gent que estava considerada criminal de guerra, però estem parlant també de gent que ja un cop més estructurada al cap d'un any o així la revolució havia format inclús part dels elements revolucionaris, però eren més moderats i al final havien acabat estant a favor dels Estats Units. Hi ha el cas de Jesús Carreras, per exemple, que munta el Segundo Frente Nacional d'Escambray, que el que intenta és fer aquesta contrarrevolució. O sigui, sempre hi ha intentones dins del territori, pagades molts cops per Estats Units, també estan a molts cops a Santo Domingo, que està a prop, que hi havia una dictadura, van intentant fer aquests cops d'estats el primer any. El que passa és que no funcionen i quan els van enganxant, pues, evidentment, van fent fusilamientos, bàsicament. Moderats, has dit. Has dit moderats. Hi havia això, que és un tema a parlar, que és el tema de que a veure, bueno, ja ho parlarem després si vols, però és el tema de que la gent que estava en aquell moment al principi amb el manifest de Sierra Maestra, tot el president de la República, etc., no era exactament un govern comunista i això feia que hi haguessin elements que acabessin canviant de costat. Exactament, moderats com els que et demanen que no cremis contenidors davant de la policia, Avui no? tindrem tots aquests símils, no? Ens calen d'això i moderats com tots els discursillos de TV3, no? Que escoltes a la ràdio sobre i tal, el vandalisme, no sé què. Per allí Ràdio Martí, ni un paper a terra! Hòstia, n'he sentit molts aquests dies d'aquests tipus Mare meva. de discursos. Bé, a veure, és veritat
per ficar una mica de pic en això, perquè l'altre programa pràcticament va ser una oda a la revolució, que el fet d'aquest sistema judicial, que entenc que hi havia gent que objectivament havia estat pagada per Estats Units per fer aquesta contrarrevolució, això és una cosa, però es va començar a estructurar com un sistema judicial que arribava absolutament a tot arreu, i al cap d'anys ja no quedaria ni un anarquista que pogués parlar, per exemple, a l'illa, ni moltíssima gent. Llavors, aquest és el principi, amb aquestes purgues, del que després serà una dificultat que ha tingut Cuba i que segueix tenint avui en dia per opinar d'alguna forma diferent a la versió oficial de qualsevol cosa. Bueno, no sé si amb aquest argument m'estàs intentant defensar que no hi ha d'haver tota aquesta ràbia contra la contrarrevolució? No, això no, justament que el problema d'aquestes estructures estatals és que un cop es queden i quan duren molts més anys, el que al principi es fa per actuar contra la gent que fa la revolució pot acabar sent algo que se't giri, no? I que sigui la pròpia estructura estatal que molts cops funciona amb les seves pròpies lògiques que no acaben sent les lògiques de la gent ni de la classe obrera, no? I que jo què sé, per exemple, pots començar a depurar en gent que estava amb Batista i havia fet t'havia estat matant, diguéssim, i tu el fusiles, lògicament, i pots acabar al final ficant al trullo a gent, per exemple, que era sindicalista i que no estava a favor d'algunes línies o que se queixava per no sé què, no? És a dir, haurem d'entendre... És una línia fina la que Cuba ha anat caminant durant molts anys i evidentment hi ha hagut molts cops que ha estat una qüestió més de protecció oficialista de la gent que dirigia l'Estat que no realment de justícia cap a la classe obrera. Hauré d'entendre aquí que estàs fent una defensa de lluitar contra el burocratisme i no un atac als tribunals revolucionaris. Perquè però és que els tribunals revolucionaris al principi són tribunals revolucionaris, però clar, quan els mantens tants anys amb una estructura funcionant, és que no només burocràtica, sinó repressiva, hi ha un moment en el que també t'encalles. Jo crec que a Cuba en bastantes ocasions li ha passat això, i molta gent que forma part de la classe obrera va acabar exiliant-se també. És a dir, ja veurem el que diu després. Aquest intent de ficar-ho tot al mateix sac, rotllo, tot l'oficial està bé, tots els judicis estan bé, jo crec que tampoc fa cap favor a la versió històrica del comunisme. Ja veurem després el que diu quan en algun moment fem aquests mateixos programes i tinguem aquest mateix debat amb la Revolució Espanyola. A veure què passa, clar, no? Allí tots eren anarquistes, allí els tribunals sí que seran revolucionaris, no, allí estan tots superbé, no? Però és que també no van durar 80 anys al poder, vale. No, però jo crec que aquí justament ens hem d'encarregar de diferenciar la primera etapa i l'etapa de construcció de l'alternativa revolucionària i de la lluita directa contra l'imperialisme als Estats Units, i potser llavors en la teva crítica que es podrà agafar amb pinces sobre el burocratisme, doncs hauríem de parlar de la resta dels anys de la revolució. Jo crec que no és el mateix quan se fan judicis sumaríssims a criminals de guerra, a la gent que va fer la invasió de Bahía de Cochinos, a la gent que organitzava la contrarrevolució des de dintre de Cuba, que no pas després quan el que es fa és ajudar a burocràcies sindicals o estabilitzar burocràcia sindical o burocràcia estatal. Jo crec que són dues coses diferents, és molt difícil de desentratllar, evidentment. La línia és fina en la falta d'informació històrica, en la falta d'hores d'anàlisis de tot això. La línia no és tan fina quan entens els conceptes. I és molt fina a la pràctica, en el moment en el que hi ha un accés absolut, hi ha un control absolut sobre el pensar de la gent i sobre l'opinar de la gent. Sí que s'ha de dir que a la pràctica la línia és més fina, sí que s'ha de dir. Però mira, vaig a ficar-te això perquè crec que és un extracte que és conegut i m'agrada sentir-lo, perquè en realitat el que fa és aquesta oposició, no? El fet de nosaltres, o sigui, l'estat cubà en cap moment diu que això no és que sigui una cosa secreta ni res, el fet de que hi hagin aquests judicis on es fusila gent, sinó que justament ho defensa com a mesura en contra de la contrarrevolució, per tant, com a mesura necessària, ¿no? Nosotros tenemos que decir aquí lo que es una verdad conocida y la hemos expresado siempre ante el mundo. Fusilamientos, sí, hemos fusilado, fusilamos y seguiremos fusilando mientras sea necesario. Nuestra lucha es una lucha a muerte. Nosotros sabemos cuál sería el resultado de una batalla perdida y también tienen que saber los gusanos cuál es el resultado de la batalla perdida hoy en Cuba. En esas condiciones nosotros vivimos, por la imposición del imperialismo norteamericano. Pero eso sí, asesinatos no cometemos. Val, està dient, vale, fusilem, però
no cometem assassinats. Hi havia aquesta diferenciació. No? Bueno, evidentment s'ha de tindre, i des del punt de vista marxista-leninista, s'ha de tindre clar que hi ha una dictadura de la classe burgesa i que el poder, que la classe burgesa volent mantenir el poder, intentarà fer tot el possible per desestabilitzar la revolució. I això no és només una intuïció, són fets consumats que a més a Cuba estan abastament documentats, com el que comentava abans de la invasió a Bahia de Cochinos, o com els atacs que es fan, com els intents de sabotatge, de contrarrevolució, que comencen des del moment 1 impulsats per Estats Units. I tot això no és una anècdota que passi a Cuba, sinó que després veurem, i a partir de la Revolució Cubana i abans, com Estats Units repeteix la mateixa jugada a tots els llocs del continent llatinoamericà. Ja ho havia fet amb altres països abans de la Revolució Cubana. Bé, en tot cas, sí que m'interessa passar per un punt, el qual m'interessa en quasi tots els programes, que és veure exactament en què es tradueix per a la majoria de la població d'un lloc que hi hagi una revolució. I en aquest sentit, la llei estrella i l'orientació molt econòmica de la revolució i molt volcada en les millores materials i el desenvolupament de les forces de producció, la llei estrella era la reforma agrària. La reforma agrària, al cap i a la fi, va ser el que els hi va donar aquest suport de tots els camperols que estaven al camp mentre estaven lluitant amb la guerra de guerrilles. Si no s'hagués parlat de reforma agrària, segurament no haguessin rebut aquest suport popular que van rebre. No haguessin pogut organitzar-se i haver mantingut tant temps una lluita armada a la Sierra Maestra, no? Segurament. Llavors, aquí hi ha una cita que em sembla interessant que diu: la independència econòmica consiste principalmente en el revertimiento en el país del mayor porcentaje posible de las utilidades de la producción nacional. I aquí està tota aquesta idea de desenvolupament, no? De desenvolupament de les forces de producció, de modernitzar i de treure aquest potencial fonamentalment agrari que hi havia, no? I, de fet, això va en dos línies que em semblen fonamentals. Primer, en el fet de que la terra estava en mans dels Estats Units. És a dir, un 80% de les terres ja eren dels Estats Units. Per tant, quan es farà aquesta primera llei agrària, que es farà el 59, que és ipso facto, o sigui, és una llei pràcticament quan ja s'acaba de fer la revolució, el que es fa és declarar que un estranger no pot tenir terres a Cuba. Boom. Per tant, el que fa és fer fora moltíssima gent. I evidentment, després d'aquesta finalitat, que era la finalitat de que la terra fos per a la gent que està a Cuba, l'altra era acabar amb el latifundisme, que era el que hi havia, bàsicament. La majoria d'explotacions, el 90% de les explotacions, estaven en molt poques mans. Per tant, el que fa aquí és l'Estat expropia les terres que són de més de 30 cavalleries, que n'hi deien que són... Que fins! Molt, aquestes unitats de mesura, Aquí parlem d'hectàrees, allà de cavalleries. I que per cert és molt una cavalleria, perquè 30 cavalleries eren 400 hectàrees i llavors eren a priori per repartir-les entre els camperols. El que passa és que sí que van respectar totes aquelles indústries o totes aquelles explotacions que tenen a veure amb la indústria que rendien de forma que ells consideraven més òptima. És a dir, si tu... Era per esperonar una mica el fet de la modernització també. O sigui, bueno, van respectar. S'ha d'agafar, de veritat, a vegades... És veritat que va ser la mesura material més clara, perquè va afectar a més de 100.000 famílies camperoles que per tant va ser algo real, que la gent va poder viure, no? El fet de que hi havia aquestes terres que van ser repartides i hi havia moltíssimes cooperatives en aquell moment. A veure, m'estàs dient que els Estats Units va proposar una invasió armada, va intentar rebentar, que encara per cert està l'embargament econòmic, que ara en parlarem, ha fet totes les mesures de desestabilització de l'illa i tot i així les mesures revolucionàries eren, bueno, allí fem una reforma agrària però tot no, saps? Fem una nacionalització però no cal tot tampoc, o sigui... Sí, o sigui, jo crec que s'ha de ser fidedigne d'alguna forma el que va passar, i és que mentre hi havia aquesta voluntat popular de repartiment de les terres, que en el fons és el que és una reforma agrària, també hi havia aquesta voluntat una mica més a nivell de desenvolupament de l'estat nacional de que les terres fossin molt productives. Llavors, a vegades les coses aquestes funcionaven conjuntament, hi havia vegades que, encara que hi haguessin explotacions més grans, se representava que no podien ser gestionades pels camperols perquè ja funcionaven bé. Llavors se n'encarregava majoritàriament l'Estat. El que passa és que hi ha dos moments. Hi ha una primera llei que arriba a 400 hectàrees i hi ha una segona que directament rebenta qualsevol tipus... que és el 63, que rebenta qualsevol tipus de possibilitat de tenir mínimes hectàrees, perquè baixa, sembla que són de 400 hectàrees i baixa a 33. O sigui que es fan dos parts, no? I això, se crearà l'INRA, que és aquesta institució estatal dedicada a regular la terra,
i que gestiona totes les cooperatives i tots els cultius superiors al que estava permès. Hi havia moltíssimes, hi havia 550 cooperatives agrícoles, 220 cooperatives agropecuàries, 10 cooperatives pecuàries, 10 de carboneres i una cooperativa de la fusta, no? I clar, hi havia aquesta voluntat, acabar amb el latifundisme, modernitzar la producció a l'illa i millorar, evidentment, la vida dels camperols i les camperoles, també generant un mercat interior que pràcticament no existia. L'altre, que va en la direcció del que havíem estat parlant, és també acabar, ja que acabes amb l'imperialisme de facto i la influència dels Estats Units en la producció, hauries d'acabar amb el monocultiu que venia de la mà d'aquest imperialisme. És a dir, hauries d'acabar de produir només sucre i hauries de començar a diversificar-te per no dependre de ningú més, no? I a més amb l'embargament que et ve a sobre. I aquesta també és una mesura que es prendrà, no? Intentar diversificar. De fet, amb aquesta idea, crec que el govern revolucionari comença a fer uns pactes comercials ja amb la Unió Soviètica, en aquell moment com a contrapès a l'imperialisme dels Estats Units, i per exemple jo recordo haver llegit sobre els pactes comercials en termes d'hidrocarburs. És a dir, Cuba mantenia, a part de moltes altres coses, una dependència importantíssima de combustible amb els Estats Units. I de fet, no sé si vols explicar alguna cosa més abans que passem a parlar d'un dels temes estrelles a nivell mundial que va tenir repercussió a tot arreu, va ser perquè un cop signat aquest pacte comercial amb la Unió Soviètica, moltes de les empreses que encara estaven a Cuba, tot i que no estaven nacionalitzades, que eren propietat dels Estats Units, es van negar a utilitzar aquest hidrocarbur per produir. Clar, és que l'embargament va arribar molt aviat i per tant havies de vendre el producte en algun lloc del món. I per això, ara ho anava a comentar després en la rondeta que es va fer d'exterior, simplement això, el que és veritat és que aquestes cooperatives van durar poc, perquè la meva idea aquí, com a crítica en aquest procés, és que d'alguna forma tot el que va començar sent una revolució destinada als camperols va començar cada cop més a ser una revolució destinada a l'acumulació de terres i d'indústria cap a l'Estat. Va haver aquesta traslació. Per exemple, tot el que abans eren cooperatives passen a ser denominades granges del poble. I amb la influència de la URSS i del període, d'alguna forma, de l'estalinisme, el que acaba passant és que tot allò que se suposava que s'havia de gestionar de forma autònoma com una cooperativa, ara és absolutament de l'Estat. Els salaris depenen absolutament de l'Estat i treballen com a treballadors assalariats. És a dir, que d'alguna forma la influència de la Unió Soviètica també es notarà en el terreny econòmic i en el terreny de l'organització material de la gent a l'hora de treballar. Però l'Estado somos todos, Joel. No, jo aquí... Van quedar moltíssimes terres sense llaurar al final, O sigui, hi ha problemes crònics d'aquest procés de repartiment de les terres, perquè l'Estat, evidentment, no era un estat estructurat com ens podem imaginar, o sigui, en molts cops al final no es va acabar aprofitant bé i de fet, després, als següents anys ho intentaran revertir. No t'ho compro del tot. Jo acceptaria aquí un debat entre el que seria si al capdavant de la revolució i la gent que es va organitzar al voltant de la revolució va aconseguir un contrapès cap al control obrer o va mantenir una lluita dintre d'una espècie de front populisme en el que se feien servir paraules per enganxar el que entenem avui en dia gairebé com a classe mitja, no? Tots aquests fronts petits burgers i tot això. Però justament el debat al camp és un debat clar. El que no pots plantejar és donar-li poder a tota la petita burgesia i a tota la burgesia que són cacics, que al final el que no pots pretendre és mantenir aquesta propietat privada davant de les terres que són de tots. Una altra cosa, i jo crec que aquesta crítica tampoc la subscrius, que és la de, no, és que si la terra no és teva no es treballa, no es cuida, saps? No, home, aquí estem parlant d'una terra de propietat pública que en una altra part podríem criticar si la política econòmica o l'organització del treball per part de l'Estat era correcta o no. I potser si aquesta s'hauria d'haver organitzat a través dels propis treballadors del camp i si ho va fer en algun moment... Amb el que em refereixo, que el que fa la revolució política és eliminar qualsevol tipus de cultura que hi havia de la classe treballadora fins llavors que no fos la comunista d'alguna forma, en aquells moments la que proposava Fidel i els seus. És a dir, es va acabar amb qualsevol tipus d'oposició sindical o de sindicat en si, d'alguna forma, i evidentment no es va pensar en una forma autogestionada de fer les coses pels treballadors i va ser moltíssima incompetència en molts llocs. I tots els plans que van començar a fer per produir més van anar fracassant un darrere l'altre perquè es va burocratitzar moltíssim. Jo crec que
la idea de la revolució al final és que la classe treballadora prengui el poder, no que algú en nom de la classe treballadora faci polítiques per la classe treballadora, perquè aquesta és la discussió de si fa falta una dictadura del proletariat o no, en la que jo crec que no, que és un punt sempre crònic, en la que tot es torna supercrònic i arriba a un moment en el que es queda estancat. No és aquest el debat de la dictadura del proletariat o no. Justament el debat de la dictadura del proletariat és el que te plantejava de si el control de la revolució el porten obrers o el porten sectors populars entesos amb una àmplia gamma de personatges i de sectors. És veritat que podem discutir si al domini de la revolució hi van haver més o no, o el contrapès va aconseguir ser obrerista o no, que en certa manera haurem d'acabar concloent que no, alerta spoiler, saps? Perquè Cuba avui en dia... Però una altra cosa és que, i per mi això sí que és una visió contrarrevolucionària, no dic que la tinguis tu ara, sinó que ho he llegit en molts cops, d'atacar la revolució com si ja hi hagués per davant una voluntat primer, que això és donar-li un poder a qualsevol personatge que és impossible que tingués, i l'altre que és obviar tota l'organització obrera que realment hi havia. Jo crec que hi van haver molts moments de contrapès, jo crec que hi van haver moltes lluites internes, molt també, com tu bé has dit, molta influència dels processos internacionals, i en aquest cas de la Unió Soviètica, com no, davant d'un bloqueig nord-americà, però assumir, com fa molta gent, que o la revolució és caudillisme o que si no estaves a favor de... Te passes el dia contraatacant els liberals, saps, d'alguna forma, però jo no crec que així és forma de fer autocrítica. O sigui, si te passes el dia dirigint-te, com tots els comunistes, a una espècie de públic liberal que segurament no t'estigui escoltant perquè no els interessa absolutament res i estaran, no sé, saps, mirant-se el futbol, pues... O sigui, realment... Ara agafar el llibre de Marta Harnecker i el tiraré a la cara. Però és veritat, o sigui, jo el que t'estic dient és que o sigui, a veure, la voluntat de l'Estat com a tal no és la voluntat de la classe treballadora. Miris com ho miris. La voluntat de desenvolupar moltíssim les forces de producció i cada cop produir més, molts cops és una excusa o és una voluntat que té més a veure amb el desenvolupament i la lògica del desenvolupament típica de qualsevol estat que típica d'algo que tingui a veure amb la revolució. És a dir, aquesta era la lògica que va seguir la Unió Soviètica i per mi que estava equivocada. O sigui, molts cops es parlava d'un materialisme històric, de dinàmiques en les que arribaria el socialisme a través d'aquest desenvolupament de les forces, no sé què, no sé quantos, i no va ser així, no va ser la manera. Aquest sacrifici com quinquenal, de plans, de no sé què, tot el rato de producció, es va oblidar de moltíssimes coses i en molta part de la realitat material dels treballadors. És cert que el productivisme és un dels grans mals de les transicions al socialisme del segle passat. Perquè no necessita persones, necessita esquemes on hi hagi tal, arribarem a tal producció, a l'altra, no sé què, i ja però està. Justament a Cuba hi va haver molts moments en els que això no va ser així, i sobretot al principi, perquè sí que es va organitzar una forma de control obrer a les fàbriques, una forma de control obrer als centres de treball i de gestió obrera. El propi Che va formar part d'aquest tipus d'organització. I en aquest sentit, això es va intentar. Una altra cosa és cert que, per exemple, com explicarem després amb l'exemple de la zafra de los 10 milions, el productivisme es va acabar imposant i intentarem explicar els motius pel qual el productivisme es va imposar Però a mi també me sembla com una mica fal·laç, no? Interposar, com sempre, aglutinar totes les decisions a la figura de Fidel Castro o a la figura dels líders revolucionaris, quan segur que a dintre, igual com vam veure amb la Unió Soviètica, hi havia moltíssimes tensions de corrents diferents, i justament amb la Revolució Cubana, que a darrere del movimiento 26 de julio hi ha el directorio revolucionario, hi havia tots els sindicats, és cert que es van petant bastant, o sigui, justament no crec que sigui un exemple d'una gran supervivència d'ideologies dins de la revolució, o sigui, com va fer la Unió Soviètica i com... Bueno, no sé si supervivència o no, però jo crec que els contrapesos estaven allí. Una altra cosa és que no servissin de res, perquè eren uns contrapesos. Clar, és que la idea és aquesta, com estan equivocats i tal, doncs bueno, saps? Pues no passa res, tio, és el que hi ha. Passem perquè és que si no anirem superlents, o sigui... No acabarem mai, això, No, perquè clar, hi ha moltes coses que es poden parlar. Però bé, la idea és que evidentment arriba l'embargament dels Estats Units, embargament que curiosament ja havia començat amb el govern de Batista quan ja no li deixa les armes perquè estava fent el ridícul el govern de Batista, i ja després del 1960 comencen a embargar aquest règim revolucionari, no? És a dir, a l'octubre de 1960, cada cop que l'estat cubà expropia alguna terra a algun estadounidense, el que fan és endurir aquest bloqueig fins al punt en què al final hi ha res, o sigui, no està permès
absolutament cap transacció econòmica, financera, el que sigui, de Cuba i Estats Units. Espera, perquè me sembla recordar a mi que ja amb el bloqueig econòmic impulsat, tots els grans magnates, tots els presidents de coses que hi havia pels Estats Units, el president dels Estats Units que acabava de firmar l'embargo, acabava de rebre per la porta al darrere de la Casa Blanca tonelades i tonelades de puros abans. Podria ser això? Que Kennedy encara tingui avui a la seva tomba un puro habà? Per què? A veure... Pues perquè el que van decidir és, no, home, aquest tabaquito bueno, me lo quedo pa mi. I se van emportar tot el bon tabaco. Hi ha superproducció de tabaco perquè no el podien vendre, no? I recollir-lo de la basura quan el tiressin. Hòstia, no l'heu pogut vendre, no sé què. En aquell moment hi havia Eisenhower i després Kennedy. I Eisenhower ja ho vam dir que tenia negocis directament. O sigui, tenia una empresa agrària, Eisenhower. Clar, el va cabrejar moltíssim perquè hi va haver tota aquesta classe alta i la classe destruïda, que era la burgesia rural, va haver de marxar amb la cua entre les cames a Florida, no? A tots aquests llocs pròxims a Cuba dels Estats Units. Clar, perquè tot i que diem que a dintre de la illa hi van quedar moderats, hi va quedar gent que estava d'alguna forma menys en contra de la revolució que els que van fotre el camp, però alguns se'ls van haver de cepillar, també hi va haver totes les rates que van marxar com a cucs de terra que són, van marxar nedant cap a Florida. No crec que els rics marxessin nedant, però... Sí, també hi ha la idea, es parla molt de la idea també de que van acabar amb la màfia, no? Que és un dels exemples de poder acabar amb la màfia estadounidense, perquè allí hi havia de tot a l'Havana. No sé, no he volgut investigar més en aquests temes de la màfia i tal, perquè tampoc crec que siguin causes estructurals i tal que ens serveixin per molt. Ja ho vam dir, no?, que allí havia hagut Xavier Cugat, crec que era. Sí, Xavier Cugat, però és que està... Bueno, tots la bohèmia mafiosa, des del Capone, tota aquesta gent. I bé, el que volia parlar-te també, amb aquest primer bloc d'immediatament posterior a la revolució, és d'aquest contagi que va produir la revolució a altres llocs. Primer de tot a la República Dominicana, on hi havia una dictadura i, evidentment, la gent es va començar a organitzar i van enviar tropes des de Cuba per a veure si podien fer la revolució. El que passa és que no va funcionar i el general, al final, el dictador que hi havia, va acabar guanyant, va acabar aplastant aquesta revolució. I després el propi Trujillo, aquest dictador, va intentar fer el mateix a Cuba i també va fracassar, o sigui, es van estancar pels dos costats aquesta pena. I bàsicament lo interessant de la revolució en aquest contagi era la seva forta intenció internacionalista. És a dir, des del principi, en la meva opinió, després aquí hi ha cadascú, però també perquè és un símbol molt gran, però crec que la figura més destacada a nivell internacional va ser el Che Guevara, més que Fidel, en aquest sentit. Que ets tu, no? El Che Guevara, com te refieres? T'he deixat a tu la gorreta de Fidel per aquest programa en el que ens fiquem amb la revolució una mica. Estàs tenint preferència pel Che que per Fidel? No, home, no. L'únic que el Che en algunes cartes les firmava com Stalin III. Mare Déu. A mi ja saps que... Realment, mare de Déu. És que el Che, el que va fer va ser un munt de viatges. Va ser el representant de la política exterior cubana i se'n va anar a viatjar per tot arreu. Va visitar la Unió Soviètica, de la que va treure panoja, perquè li van comprar quasi tot el sucre que produïen a Cuba. Al dir-los lo de l'embargament, soviètics van dir, hòstia, esteu a 60 quilòmetres d'Estats Units. Cap aquí. I llavors, també van anar, és que per tot arreu, estem parlant de Iugoslàvia, Egipte, Indonèsia, Txecoslovàquia... La Iugoslàvia de Tito. La Iugoslàvia de Tito. Increïble. Va ser rebut per tots aquests líders revolucionaris, Nasser a Egipte, a Txecoslovàquia, Xina, que també va conèixer a Mao Zedong, va anar a Corea, a l'Alemanya democràtica, o sigui, se va fer la gira pels blocs soviètics a veure què plegava. Ja ho sé que això ho diràs després, però hi ha molts d'aquests països que formen part de després d'una cosa que muntaran uns anys després, que es diu el bloc de països no alineats, però n'hi ha un que no en forma part. Quin? Txecoslovàquia, pot ser? Txecoslovàquia? Què va passar a Txecoslovàquia? Es va equivocar el tio. Què va passar uns anys després a Txecoslovàquia? Que potser es van enfrontar contra Moscou i Moscou va dir... Bueno... Vols també celebrar l'aplastament a Txecoslovàquia? No. Això ja ho faig gaire. Ja ho faig gaire. No ve tema, però podem celebrar ja ho faig per picar-te. Ja ho faig per picar-te, això ja ho saps. Bé, què passava amb el Che després? Perquè molt Stalin III, però després el Che...
Clar, resulta que va començar a estar en contra de les tesis de coexistència pacífica de la Guerra Freda, que eren les de la Unió Soviètica, els quals, pues, evidentment, hi havia aquest equilibri inestable per tot les possibles invasions, les armes nuclears, etc. I el Che va dir que no, que el que s'havia de fer era una estratègia de guerra de guerrilles a tot el que es va denominar el Tercer Món, no? Que eren aquests blocs. I se'n va anar al Congo i va dir, jo aquí faré la guerrilla al Congo. Clar, que també et preguntes, home, vols dir que coneixes el Congo? S'ha de ser molt màquina, saps? Com, bueno, ja l'han fet a Cuba, que és aquesta illeta d'aquí, doncs posem aquest mapa damunt del Congo i venga. Bé, tío, debía pensar lo mateix, rollo, ¿dónde está la loma aquí? No sé qué, ¿dónde está lo otro? Tal, ¿Dónde están los llanos? La bahía. Digo, hòstia, el Congo no és així. Bueno. I després, al Congo la cosa va sortir regulera, el tio diu que va ser una vergonya realment, o sigui, com cap a ell, saps? Perquè com era un tio tan màquina, saps? Sempre que algo... van tornar el mea culpa i evidentment després també ho va estar provant per l'Amèrica Llatina, o sigui, el que li interessava més era Amèrica Llatina, Àsia i Àfrica, no? I a l'Amèrica Llatina ho va provar amb Perón. És veritat, Perón tenia una opinió molt formada, no?, sobre el Che. No sé per què, en quin moment, però eren col·leguilles i li va financiar a veure si Argentina la liava, suposo perquè tenia carinyo a fer la revolució argentina, el Che. Evidentment tampoc va sortir massa bé i després va estar a molts altres llocs, entre ells pues, el lloc final on va estar propugnant aquesta negació de la coexistència pacífica i aquesta reafirmació internacionalista de la guerra de guerrilles, que va ser a Bolívia. Deixa'm comentar primer que això de la coexistència pacífica evidentment és algo molt xungo que va impulsar els governs burocràtics de la Unió Soviètica. És el moment de l'autocrítica. Jo tenia una cançó d'autocrítica, rotllo, un sonido que digui, esta, l'autocrítica... Vaig fer una mica d'autocrítica, la vaig fer perquè tot això tenia a veure amb tota la connivència pacífica també i el frontpopulisme dintre la pròpia Unió Soviètica i aquesta coexistència amb certes parts de la burgesia que en molts casos per mi va ser polítiques com aquestes les culpables de no aconseguir un moviment revolucionari que triomfés més enllà del que ja va triomfar. Sempre, aquesta autocrítica sempre amb una mica de freno de mà posat per anar avançant com així a trompicones. És que aquesta autocrítica que reafirme és l'estil comunista de tota la vida. Bé, però és que has de vigilar amb l'autocrítica perquè de sobte se't cola el contrarrevolucionari de dins i... Aquest és la major por d'un comunista, com adonar-se de què estàs parlant. Quan estem preparant el programa que fiquem cançons i tu dius, no sé si és contrarrevolucionària la cançó, no voldria cometre aquest error de donar 2 paraules de més a aquesta gent, no sé què. S'hauria de vigilar, s'ha de vigilar molt amb aquestes coses. Vale, què et sembla? Fiquem la del Carlos Puebla, la coneguda... Endavant, perquè estem parlant ja de la mort d'un dels més grans revolucionaris. Deixa'm explicar un segon, abans de que la fiquis, que en aquesta última aventura revolucionària que va intentar el Che a Bolívia van haver de fer tot un estratagema perquè el Che pogués marxar. Clar, el Che, igual tots els moviments que es feien des de Cuba estaven absolutament controlats pels espies imperialistes dels Estats Units i van haver de maquillar el Che, maquetar-lo, el Che que és un tio guapo, formós. Pobre. I el van haver de ficar tot calb, la bellesa, amb aquell típic pentinat amb dos... Terrible és el peluquer que havia de fer això. Increïble, busqueu aquestes fotos perquè són brutals. Bé, però al final el Che va aconseguir marxar de Cuba sense ser detectat i aparèixer a Bolívia temps més tard sense haver sigut detectat. Però no va tenir massa sort amb l'última ofensiva de la CIA. Però bé, i a part deixa'm comentar ara que posaràs aquesta cançó que lo curiós és que el Che va fer una carta al poble cubà dient-li que se n'anava i que havia de fer la revolució per la resta del món i aquí està Carlos Puebla referenciant-la. La primera canción está escrita cuando nuestro comandante en jefe leyó la carta de despedida del Che. A quererte desde la histórica altura donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara.
historia dispara cuando todo Santa Clara se despierta para verte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia. Intentant afinar sense escoltar la cançó. Caritat, no, està de temps. Vale, a veure, és la cançó més coneguda de la història, tampoc fa falta deixar-la 2 hores. Increïble, han fet versions tots els grups. Sí. És la que t'aprens quan estàs aprenent a tocar la guitarra. El comandante. Bé, tornant a la realitat cubana, tenim a principis del 60 aquesta invasió de Bahia de Cochinos i coincideix amb el canvi d'Eisenhower cap a Kennedy a Estats Units, que per mi és la clau de la cagada històrica que es produeix allí, que és que de repent Kennedy, que hereda aquest pla fet per la CIA i proposat per Eisenhower, hereda un pla el que era descaradíssim. O sigui, estem parlant de que deien, a veure, no crec que es noti, no?, que som Estats Units, no sé què, enviarem 15 bombarders amb la bandera així, no sé què. I home, pues es notarà una mica, saps? O sigui, no cal que fotis tampoc l'himne. I llavors el tio va dir, vale, anem a fer més... Farem una mica d'amagat, no? Sí, fue d'amagat, tal. I al final, pues tant d'amagat ho van fer que els hi va sortir. ¡Viva la revolució! I van arribar, els hi van fotre una bona pallissa i dels 1.200 invasors que voltaven per allí, que havien entrat a la bahia de Cochinos, a la playa Girón, resulta que són capturats i al final són bescanviats per 52 milions de dòlars, que en el seu temps devia ser molta pasta, dels Estats Units, amb el que Cuba aprofita per comprar tractors i comprar aquestes coses. I també jo havia llegit que allí venien pues, menjar coses de primera necessitat, saps? I al final d'aquests, tot i que abans hem parlat aquí dels judicis revolucionaris i no sé què, i ara tothom ja s'està ficant les mans al cap, doncs la gran majoria van tornar. La gran majoria van ser alliberats, no descanviats. Els líders, els comandants i tal van ser cepillats, però els altres sí que van tornar. I és un moment interessant a nivell polític perquè Fidel aprofita tot aquest discurs fervorós a favor de la pàtria cubana i tal per dir, vale, o sigui, som socialistes. És el moment, després d'això, que diu, vale, tot el que havia dit d'eleccions parlamentàries, som socialistes. I la gent està animada i la gent, lo que me eches, tal. Som socialistes! Sí! Què ha dit? Marxisme-leninisme. I això va portar a que Estats Units mai més intentés derrocar... No. Estats Units i el germà de Kennedy, precisament, a partir de llavors, va ja començar a tenir un altre pla, el qual era tornar a una guerra de guerrilles a Cuba i liar-la i tal, i això ja va portar a que Cuba digués, hòstia, a veure, hem de fer alguna cosa, i una i no más. I al 61 ja l'anomenada crisi dels míssils de Cuba. Uf! Aquest moment és que posa els pèls de punta, més que res, perquè podria haver estat una catàstrofe nuclear que hagués acabat amb tot, ja. I tot això comença pel que hem comentat abans, perquè Cuba firma un tractat amb la Unió Soviètica, Estats Units toca una mica la moral per Cuba, però sense acabar-se de decidir, i llavors els revolucionaris cubans diuen, bueno, aquí nosaltres no volem perdre la capacitat de fer una revolució i el que farem és posar-nos del costat de qui proposa aquesta revolució, i estaven alineant-se cada cop més amb les polítiques de la Unió Soviètica. Això, evidentment, a part de certes qüestions positives per Cuba, en el sentit de poder comerciar amb algú, poder mantenir unes relacions comercials i més enllà de comercials també internacionals amb el comunisme mundial, doncs es permet estar a 90 milles dels Estats Units amb una certa seguretat de dir, bueno, no ens rebentaran perquè això se pot liar molt parda a nivell mundial, no? I el que passa és que Estats Units, en la seva pugna de la Guerra Freda amb la Unió Soviètica, havia decidit armar míssils balístics tant a Turquia com a Itàlia. I aquests míssils apuntaven directament a la Unió Soviètica des d'una distància en la que no hi hauria capacitat d'haver una resposta, no? I llavors Cuba va decidir, què tenim més a prop? Què tenim més a prop? I va dir Cuba. Claro, i Rússia va trobar la manera de fer el mateix, no? De posar uns míssils que no es podien parar, no hi havia defensa possible. Exactament, i tot això, el més bo de tot això és que tant servei d'intel·ligència i tantes hòsties, quan els Estats Units se'n van adonar de que Rússia i Cuba tenien aquest pla, la Unió Soviètica i Cuba tenien aquest pla, i van començar un embargament, que aquí el president soviètic, que en aquest cap era Khrushchev,
se va treure una mica... Va ser tot una mesurada de nabos, això, saps? I va dir, bueno, els nostres vaixells seguiran la ruta comercial tranquil·lament i no es desviaran. Què van fer quan van veure el bloqueig? Se van desviar. Però el que no sabia l'imperialisme és que els míssils ja eren a Cuba. Ja eren a Cuba abans! Els hi van colar sí. A tot el servei d'intel·ligència amb el que es gasten bilions cada any als Estats Units. Exactament. Realment va ser un moment històric en què Estats Units, que venia de tot el seu pla de contrarrevolucions, dictadures al Tercer Món, etc., de sobte es va trobar uns míssils nuclears apuntant-li a la cara, no? I va ser un moment dur per ells. Sí, crec que va ser un moment dur. Tot i que les propagandes bèl·liques dels respectius països apostaven per una guerra nuclear sin quartel, evidentment, doncs, qualsevol amb 2 dits de front i que tingui capacitat d'ordenar un atac nuclear no el vol. Llavors van començar unes dures negociacions que, donada la capacitat de destruir-se i d'aniquilar-se que tenien els dos països, van acabar amb que es va abatre un avió nord-americà sobrevolant Cuba, otra victòria per a la revolució, i després finalment va haver un tractat que d'una banda protegia la sobirania cubana i d'altra banda retirava míssils de Cuba i també de Turquia. Llavors, a partir d'aquí començarà el que tu anomenes la dictadura del proletariat a Cuba. És un terme que has afiançat tu, és un terme oficial cubà, t'has animat simplement? Jo ja saps que m'animo molt ràpid, però bé, jo crec que va una mica en la línia de lo que defensava abans. Tampoc m'hi aturaré ara molta estona, però jo crec que el període en el que es veu clarament la lluita contra la burgesia, en el que es fan clares mesures de caràcter obrerista i d'organització de moltes mesures de control popular, se creen sindicats, s'organitzen els treballadors a les fàbriques. Jo crec que aquesta és una etapa de dictadura del proletariat, no tant com un mer formalisme de paraules soviètiques, sinó com una dicotomia real interna dintre del moviment entre una part més moderada, que podríem anomenar de petit burgesa o inclús de bonapartista en certs moments, i una altra part que estirava cap a la idea del Front Popular, cap a una idea de revolució d'esquerres. Hi ha moltíssima gent i molts autors que fan referència a les organitzacions amb aquestes fàbriques a través d'entrevistes als propis treballadors. El llibre mateix de Marta Harnecker ho explica. Una altra cosa és fins a quin punt van tindre força aquests treballadors, fins a quin punt hi van haver traves posades per la pròpia direcció o pels propis moviments més conservadors dintre de la illa, perquè això no anés més enllà i es pogués burocratitzar la societat. Però jo crec que hi ha un moment, que són els 10 anys primers de la revolució, que acabaran amb la instauració del sistema del poder popular, en el que es pot parlar d'una dictadura del proletariat, almenys en ciernes. Sí que és cert que per poder parlar d'una dictadura del proletariat hem de parlar de transició al socialisme i de democratització de l'Estat d'una manera per part dels proletaris, i al final, en l'acumulat que tenim avui en dia, cap de les dues coses ha succeït. Per tant, si la dictadura del proletariat consisteix en ser una espècie de moment mitjaner amb el que arribar al socialisme, i no passa el socialisme, la dictadura del proletariat en quin moment ha existit llavors? Perquè si s'ha fet bé és inevitable, no? Que va perdre, simplement no es va fer bé. No es va fer bé, o sigui, es va fer dictadura del proletariat, però no es va aconseguir fer-la suficientment bé com perquè es passés al socialisme. Exactament, i aquí no, de fet la dictadura del proletariat ja és aquesta transició al socialisme, però en aquesta mesura hi van haver moltes coses que no es van aconseguir guanyar, com l'eliminació de l'estructura vertical que organitzava un moment guerriller militaritzat, com el control real dels obrers sobre les fàbriques a llarg plaç, com algunes de les polítiques econòmiques que tinguessin fruit, que moltes d'aquestes ja no van ser per falta de voluntat de la direcció revolucionària ni per burocratització, sinó que van ser per les mesures de l'imperialisme. És a dir, no hem de ser tan canelets com per pensar que no hi ha tensions internes i com que les mesures de l'imperialisme no tinguin cap efecte davant de lo que s'està intentant fer. Bé, per mi tot això acaba quan s'instaura el sistema polític cubà als anys 70, al 76, que tot i que és molt més progressiu que qualsevol sistema polític liberal, no és una democràcia obrera. Té molts tints que lluiten contra aquest sistema burgès, però no acaba de deixar ser un sistema representatiu.
i en aquest sentit potser no cal que l'expliquem tant. Si hi ha algú interessat que em truqui, parlem personalment, ara donaré el meu telèfon, no, però em trobareu, estic encantat de discutir això amb qui vulgui. I potser llavors hauríem de parlar de los gloriosos años 70 i 80. Clar, a veure, la qüestió és tu estàs dient que s'acaba i què passa a partir del 70, perquè és un bon tros, o sigui, són 20 anys, del 70 als 90. Doncs a partir del 70 lo que passa és que Cuba se sube al carro de la Unión Soviética, de la carrera armamentística, de la carrera espacial, se puja al carro de el que no havien aconseguit, que era una alternativa de diversificació de l'economia, d'aconseguir una certa sobirania, doncs acaben depenent de l'exportació total. El problema és que passen a dependre de la Unió Soviètica, o sigui, tot el que m'he estat explicant de la que era reforma agrària no es pot portar a terme, perquè als anys 70 ja comencen a dir, vale, el que hem de seguir és amb el monocultiu del sucre. Exacte. I representa que Cuba a partir del 70 el que està fent és això, i a més es diu com una economia inversionista, en el sentit de que no para de rebre inversions de la Unió Soviètica per a que se desenvolupi, però precisament com si fos un tros més propi de la Unió Soviètica en la que ha d'ajudar a les pròpies demandes, absolutament. O sigui... Passem del good morning Mr. Marshall al Здравствуйте, camarada Khrushchev, Hòstia, treure una mica de rus està bé. Hauria de treure alguna paraula. Clar, i és que és inclús... Jo crec que hi ha aquesta mentalitat molt estajanovista de la Unió Soviètica com, vale, hem de fer 10 milions de tonelades de sucre, és impossible, bueno, les hem de fer. I se firme que hi seran, això era molt soviètic, si se firme que hi seran, hi seran. I si no, se depurarà la gent contrarrevolucionària que no ha fet, no, que és impossible, que no tenim... I seran. I si no hi eren, al final, i evidentment no van acabar fent aquesta zafra de los 10 milions, era això, volien fer 10 milions de sucre i no, al final no van arribar, no van aconseguir. I aquest exemple de la zafra de los 10 milions mostra aquest caire econòmic de l'època, amb fortes inversions, primacia de la indústria i impossibilitat de fer o de profunditzar en una reforma agrària que realment complís les necessitats d'un territori, sinó simplement annexionar-se com a part de la Unió Soviètica. Però espera't, perquè aquests anys 70 i 80 en el que Cuba comet molt dels que jo considero errors a nivell internacional, com donar suport a la invasió d'Afganistan per part de la Unió Soviètica, la lluita a aplastar la revolució a Praga i moltes altres coses que el Che va criticar, d'altra banda acabarà amb la major crisi i gairebé una destrossa poètica que és la caiguda de la Unió Soviètica als 90. Clar. Aquí, diguéssim que els 70 i els 80 en realitat no són recordats com un moment extremadament, diguéssim, on hi havia fam, un moment baix, no? Sinó que és un punt àlgid a nivell econòmic, en teoria. És a dir, la gent, en teoria, als 70 i 80 vivien bé. Cert, és veritat que se van obrint a coses discutibles. Per exemple, comença una arribada massiva de turisme, encara que no hi hagués... que no hi anés gent estadounidense, perquè no hi anava. Però escolta, playa, un tronecito, una mica d'aquí de Caribe... Parlant allí, jo que sé, canadencs, gent d'Europa, o sigui, aquesta gent anava massa allà als casinos cubanos, o sigui, van tornar a obrir tot aquest rotllo de la Cuba yanqui. Arribaven els soviètics, 20.000 soldats soviètics. Tu saps la pasta que és això? I clar, evidentment també va augmentar tot el tema del mercat negre, la burocratització, temes que també podríem dir al parlar de la Unió Soviètica, i cau el mur. Cau el mur i després la destrucció de la Unió Soviètica. Doncs en aquesta caiguda realment a Cuba arriba un període que serà el període amb el que acabarem ja pràcticament la nostra revisió de la història de Cuba, que és el període especial. Li diuen període especial perquè, per no dir-li el període en el que volia saltar per la finestra. Exacte, per no dir-li així. I és un període en el que els cubans menjaven aigua amb sucre. Sí, se'n van a la merda. O sigui, totalment. L'economia cubana va quedar totalment despullada, la dependència de les inversions estrangeres, que no eren estrangeres només, eren inversions de la Unió Soviètica, va quedar totalment despullada, i amb la caiguda, doncs Cuba va haver de buscar on va poder, no? I justament la solidaritat que Cuba havia mantingut a nivell internacional, tant amb educació, tant amb sanitat, no era precisament en països molt rics, doncs llavors el retorn també va ser difícil. Aquí hi ha un canvi d'estratègia, de Cuba que va començar a centrar les seves relacions un altre cop en el continent llatinoamericà, a Llatinoamèrica,
i aquí és on començaran les relacions importants, perquè també és quan començaran els moviments més progressius a Amèrica Llatina, amb la Venezuela de Chávez, amb la Bolívia d'Evo més tard, amb tota aquesta gent que configurarà la Unió Bolivariana, no? Tot aquest seguit de països, que d'alguna forma serà la manera en la que Cuba aconsegueix sortir d'aquesta desgràcia econòmica en la que s'havia vist sumit. Suposo que tothom pensava que desapareixeria Cuba. Al moment en què cau la Unió Soviètica, molt poca gent podia dir que estava segura que Cuba seguís, perquè... A tots els nord-americans els estaven aplaudint les papades, saps? En plan... Sí, perquè mira que són obesos, per allà a Florida. Una mica de tabaquito. Estaven tots els gusanos a Miami allí dient ole, que tornem cap a la illa i tot és nostre. Pues no, xavales. I a veure, si hi ha un gir cap a Llatinoamèrica, també queda poc temps. Evidentment, aquí, del que presumeix més Cuba, jo crec que cap als 70, que comencen a rebre molta inversió amb la idea de l'hombre nuevo, i això arriba fins avui en dia, és de l'alfabetització i del sistema de salut, que no hem dit res, però realment aquestes són les dues coses per les que se recorda més Cuba a nivell positiu. Home, hem de parlar de l'educació. Evidentment, Cuba, des del minut 1, amb les campanyes d'alfabetització i tots els anys després, fa una de les millors educacions segurament del món i aconsegueix una població amb un altíssim percentatge de formacions superiors, amb un capital social impressionant, que de fet és el que l'ha ajudat a mantenir relacions econòmiques amb altres països, el fet d'aportar solidaritat educativa, solidaritat a través de missions mèdiques que envien a altres països. I va ser una forma d'extendre la revolució, no? Com el tema dels saharauis, se'ls emportaven allí, els educaven a Cuba i tornaven més contents. Exactament, i no només això, també va ser una forma d'enfortir els serveis públics, perquè ho van fer a través del que funciona dels serveis públics, que és la universalitat, que tothom hi pugui accedir i que tothom tingui un nivell important d'educació. I amb el tema de la sanitat, que això és una de les coses que em fa vergonya del nostre país, també ho van aconseguir, van posar la sanitat i l'educació com a punts claus, i el que es va proposar és una inversió brutal en atenció primària, donar recursos en prevenció, aconseguir fer una prevenció brutal. I a part d'això, evidentment Cuba ha sigut capaç en diferents moments de la història, sobretot als 70 i als 80, de crear instituts, de crear centres d'investigació que, per exemple, avui en dia, un país com Cuba, en què ja ho vam dir, que viuen 12 milions de persones, si arriben, que em sembla que eren 11 i mig, aconsegueix moure una quantitat de solidaritat mèdica i educativa a nivell internacional brutal. Té una empresa pública de creació i de fabricació de medicaments i d'investigació en termes de salut que avui està provant de treure al mercat ja 3 vacunes per la Covid. 3! Sí, sembles el propagandista oficial de l'estat cubà actual. Saps qui soc? Aquell tio boníssim que fa anàlisis polítics, que té un ull tapat, saps? Que va com un pirata, que es diu Walter Martínez. Ja sé qui dius. No sé si la gent sabrà qui dius, que té un mapa, perquè és durillo. Que té un mapa darrere i el senyala amb un pal llarguíssim com de billar. Correcte. Aquí. Hòstia, vaya mar. Increïble. A veure, s'ha de dir que actualment, i potser des d'aquesta arribada massiva de la Unió Soviètica a Cuba, de l'arribada del turisme, ja que parlem 70-80, actualment s'ha de dir que el model econòmic cubà no s'aguanta per cap lloc. O sigui, està sobrevivint a través encara de l'exportació de níquel, d'algun tipus de producció agrícola, però no gaire, i bàsicament del turisme. Ha tornat a viure del turisme, i un terç dels diners que entren a Cuba venen de la gent que ha emigrat. És a dir, la gent que està aguantant el país és gent que ha emigrat i que estan enviant a la família que estan allí. I de los productos enlatados. Sí, però no, estic totalment d'acord en la teva postura en aquest sentit, però també no deixem, que jo crec que ho hem recordat poc, que hi ha un embargament de la primera potència mundial. Hi ha un embargament des dels anys 60 dels Estats Units. A mi m'hauria agradat que vingués a parlar alguna cubana, alguna persona, per poder-li preguntar com veu el futur de Cuba, perquè realment sembla que el futur de Cuba va cada cop a una mica més de propietat privada, una mica més d'emprenedoria d'empreses. O sigui, sembla que va cap a aquest model mixte en el que, evidentment, algun cop se t'acabarà menjant el capital, perquè amb molt mercat negre... Doncs sí, és complicat lluitar contra tot durant tants anys, i realment segurament si hi haguessin hagut
uns contrapesos revolucionaris més importants i no s'hagués acabat en certs fracassos que són molt importants, doncs ara estaríem parlant d'una altra cosa. Cuba és un exemple revolucionari. Jo crec que queda clar que nosaltres li hem donat suport i li donem suport i busquem fer una lectura materialista de la situació, per tant, el més realista possible, i des d'un punt de vista de conceptes materialistes que avui m'hagués agradat explicar-ne molts més, en els quals intento basar les meves opinions sobre el tema, doncs Cuba té moments que podem considerar de revolucionaris i té altres moments que podem considerar de retrocés. Tot i així, les coses han d'estar adequades a la realitat. Cuba és un país d'Amèrica Llatina, del Carib. Cuba té el nivell de desenvolupament tècnic i material que té les capacitats econòmiques que té i té la realitat geopolítica que té també. A veure, jo crec que és interessant conèixer la història de Cuba, conèixer com van fer la revolució, com es van organitzar, conèixer les mesures que volien portar a terme, però fins a cert punt donar-li suport, sobretot en els moments aquests de sovietització de l'economia, on els treballadors perden moltíssim poder en favor d'aquests plans quinquennals molts cops molt allunyats de la seva realitat. I jo crec que s'ha de veure també que la realitat material de la gent importa i que si genera un mercat negre, si no té cap estructura racional el treball, hi ha terres que no es conreen perquè estan allí mig un pufo de no se sap qui, o sigui, hi ha zones del país molt diferents a les altres, o sigui, hi ha una sèrie de problemes. Però en general em sembla un moment interessant i que la gent ha de conèixer i ha d'estudiar. Jo per la meva part anarco hauria tirat per un altre lloc, evidentment, molt més relacionat amb la defensa sindical, amb una estructura molt més obrera i no tan política. Saps qui era molt amic de la Revolució Cubana? Qui? Gabo. Ja, això també s'ha de dir, que no em dit res de Gabo. Gabriel García Márquez, increïble. Bé, doncs acabarem aquí. Quina cançoneta tenim per acabar, Joel? Que avui hem fotut bona tralla i no hi ha hagut gairebé ni temps per internudis musicals. Hem posat poques cançons. Podem posar la de Toni Ávila, Timbiriche, però no sé si vols aquesta. A mi em fa més gràcia, o la Alunizando, per exemple. Alunizando, per demostrar com la carrera espacial, o potser Silvio Rodríguez, ojalà. Quina vols? N'és igual, tria tu, va, que et deixo, que ja el tema és meu, saps? O sigui, tampoc me ve d'aquí de... Vale, vinga, va, doncs ficarem Alunizando per recordar aquests moments de Cuba, la Unió Soviètica, que em fa més gràcia, que la d'Ojalà ja està molt sentida. Ja que estem en aquestes qüestions culturals, us proposo veure la pel·lícula Sergio y Sergei. Bastant fina. Cuba i la Unió Soviètica. Com han sido películas cómics. A que tanto llegar hasta la luna, si cuesta una fortuna y la tierra está peor. La luna puede ser una aventura, un apoyo a la cultura o a la comunicación. Y yo que nunca he estado allí en la luna, te juro que allá arriba no está la solución. Con tanto problema agrícola, como tengo el nervio ciático, si somos malos terrícolas, ¿cómo vamos a ser lunáticos? El hombre tiene fe que hay en la luna, se va a encontrar con una inteligencia superior.